Bona tarda a totes i a tots. Soc el Xavier Hernández, el director d'aquesta casa, del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, i amb molt de goig i molt d'honor donem inici a l'espai d'actualitat d'avui. Aquells de vostès que són més habituals de la casa saben que fa 2 anys varen renéixer una idea que venia del principi i que estava una mica morta, que era els espais d'actualitat. D'una altra manera, és simplement recuperar quelcom que sempre ha estat en l'ADN del Centre d'Estudis, que diu així, i és, independentment de fer estudis que hem fet, constituir aules, espais de debat, d'anàlisi, encara que no sigui llarg, que no significa que no sigui profund, sobre temes i aspectes que ens preocupen o que ens ocupen o que estan de moda o que estan presents o que d'alguna manera interessen en tot allò que és l'univers ampli del Departament de Justícia i d'una forma més concreta tot el que és la justícia, el món de l'execució penal, el món del civil de Catalunya, la problemàtica de les llengües a casa nostra, la independència, que hem parlat també d'allò, i tot allò que està present. Avui jo tinc el goig, sempre ho tinc, però avui també ho tinc, primer, de fer aquest espai que hem programat nosaltres per tractar de quelcom que ens sembla que cal tenir sempre una atenció especial i una espècie d'escut de prevenció especial. El delicte és tan vell com l'home i com la dona. Bé, segurament, jo no ho sé, però imagino des del principi dels temps, almenys des que tenim coneixement, de fa més de 4.000 anys, el delicte ja hi era. I tots els delictes són execrables, per dir-ho així, o condemnables. Però alguns, més enllà d'aquesta condemna, tenen una certa explicació perquè no trenca la humanitat encara que siguin violents i agressius. Quan una persona agredeix a una altra, físicament o no, per robar-li el que porta, està fent un balanç totalment il·lícit i, a més, condemnable entre un benefici que ell espera i un mal que causa de forma il·legítima. Però aquesta barbaritat que és el delicte es pot explicar, entre altres moltes causalitats, per la necessitat, per la conveniència, per l'ambició del benefici. Quan en funció d'una relació personal, del tipus que sigui, perquè se m'ha trepitjat una part de la terra meva, perquè ha agredit a un meu fill, perquè ha fet no sé què, no voldria posar exemples que podria interpretar-se com masclistes, ha fet quelcom, ho pot entendre que neixi un sentiment d'agressió aquí dintre. Pot ser que el que no sigui explicable és que no ho domini, però són capaços d'entendre aquesta, si em permetin, mala llet que neix dintre i que es projecta d'una manera o d'una altra, de vegades d'una forma clarament exagerada i delictiva, cap a l'altre. Això que dic ara no es pot interpretar en un sentit d'alguna manera de justificació, però sí que és fàcilment intel·ligible. Ara, almenys per lo que a mi em pertoca, allò que no té cap tipus de racionalitat i que només és explicable des de la irracionalitat és quan l'altre, per ser l'altre, el diferent, de forma més o menys grupal i per tant despersonalitzada, no perquè tu ets el Juli, no perquè tu ets l'Albert, no perquè tu ets la Mari Carme, no és perquè tu ets la Mireia, sinó perquè ets negra, perquè ets gitana, perquè ets homosexual, perquè ets àrab, perquè ets islamista, perquè ets el que vulguis i, per tant, és el grup dels altres el que jo utilitzo per definir-te, comporta només una definició negativa i excloent, discriminació, sinó que en moltes ocasions es projecta com odi, encercar la teva eliminació simplement perquè ets islamista, perquè ets jueu, perquè ets homosexual, perquè ets el que sigui. Jo us confesso, i disculpeu aquesta espècie de despullament col·lectiu, que és quelcom que, malgrat la meva condició de psicòleg, aquí tenim
al catedràtic de psicologia Antonio Andrés Puy, al qual ja aprofito per agrair la seva presència entre nosaltres, no acabo d'entendre més que des de dos vessants: la idiotesa i la malaltia essencial que també de vegades està dintre de nosaltres, que també en forma part de l'ésser humà. Per parlar d'això, des de la realitat concreta, avui tenim dues persones excepcionals. Un és l'inspector Albert Oliva. M'han apuntat tot el seu currículum, que és molt llarg. Jo ja sabeu que tinc una vista fatal. I com li passa al conseller Mas-Colell, he de tancar un ull i de guinyar l'altre per ser capaç de llegir. Per tant, no sé què és el que llegiré. Però bueno, en definitiva, ell és ara mateix, i disculpeu que talli ja l'ull, el cap de l'àrea tècnica de proximitat i seguretat ciutadana de la prefectura de Mossos d'Esquadra. Té una amplíssima carrera professional des d'un punt de vista, diguem-ne, de l'exercici de les funcions pròpies de la policia de Catalunya, i al mateix temps és un expert en tots els temes de seguretat. Per tant, no només que ha fet una pila de cursos des d'un punt de vista de la seguretat, sinó que a més ha estat i és professor a totes les universitats del país i a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya sobre aspectes de seguretat. M'has disculpat, Albert, que no entri en el detall, perquè penso que el contingut essencial és el que diràs, i en tot cas, en l'ull de tots nosaltres està l'estima i l'agraïment perquè hagis tingut la valentia en el sentit de posar-te a la nostra disposició. L'altre conferenciant és el fiscal Miguel Ángel Aguilar. És una persona excel·lent, com a persona, és un home excel·lent. Ell és fiscal, si no en recordo malament, perquè també he de tancar l'ull per llegir-lo, des de l'any 1992, i ha desenvolupat tota una sèrie de càrrecs i responsabilitats a la Fiscalia de Catalunya. Fiscalia de Menors, Fiscalia de Vigilància Penitenciària, Fiscalia de Sinistralitat Laboral, Fiscalia de Delinqüència Organitzada i Antidroga, i des del 2009, per tant, amb un gran recorregut, és el fiscal fundador i coordinador, per tant, a impuls d'ell, coordinador, en castellà, perquè l'han posat en castellà, del Servicio de Delitos de Odio y Discriminación de la Fiscalía Provincial de Barcelona. No cal que us digui en totes les reunions a nivell internacional, en l'àmbit europeu, en l'àmbit espanyol, en l'àmbit de les Nacions Unides, que ha participat com a expert en aquests temes. És tot un relat llarguíssim, que jo tinc subratllat, de formar part com a consultor, com a expert d'aquestes. Em limitaré, Miguel Ángel, si em perdones, només a llegir la darrera, perquè crec que d'alguna manera projecta en l'avui tot això que tu has acumulat de sabedoria i dedicació durant tants anys. Avui és experto designado per la Fiscalia General de l'Estat a l'Assemblea Anual de l'Agència de Drets Fonamentals de la Unió Europea, que s'ha celebrat a Vilnius, a Lituània, al novembre del 2013. En la qual, en aquesta assemblea, va decidir remarcar i d'alguna manera posar de manifest que la pràctica que s'havia fet en el Servei de Delictes d'Odi i Discriminació de la Fiscalia de Barcelona havia estat posada com a exemple de la bona pràctica europea. Per tant, no per nosaltres, que som de casa i som amics, sinó pels de fora i experts, han dit col·lectivament a nivell d'Europa això que el fiscal Miguel Ángel Aguilar i els seus col·laboradors estan fent en l'àmbit de la Fiscalia de Barcelona en tot el que és la prevenció i la persecució jurídica, que és el seu paper, dels delictes de discriminació, val remarcar-ho, és una bona praxis europea. He de dir també, perquè s'ha de saber, ara que ho comentava amb el professor Antonio Andrés Puello, de que iniciativa d'ell fa un any van començar a treballar per constituir un grup de treball, abans parlaven de grups d'estudis, un grup de treball que és d'estudi, en matèria de prevenció i actuació en els delictes d'odi i discriminació, tractant de fer bàsicament tres coses. No sé si ho explicaré bé, Miguel Ángel, després ho expliques tu, que ho saps molt millor que jo, i més a més eres el pare de la idea, també el fundador d'això. Una és el elaborar estudis sobre tot el que és la praxis en aquest sentit, no només a nivell espanyol, que està una mica verda la cosa, i a nivell català, sinó a nivell europeu,
estan molt avançats i que n'hi ha textos jurídics i jurisprudència a nivell europeu que no acaben de trobar tota la relació que havien de tenir dintre de la pràctica jurídica de Catalunya i d'Espanya. Per tant, fer una mirada en profunditat i portar-la cap a casa per, d'alguna manera, donar una empenta a tot això. La segona és fer un manual d'informació i de formació dels operadors jurídics i d'altra gent que d'alguna vegada tingui interès en aquesta matèria. I la tercera, que està ja programada, no recordo exactament la data, Montse, em sembla que era a principis de desembre, si no recordo malament, el 14 de desembre. Tindrà lloc a Barcelona una conferència internacional a nivell europeu de tot el que són els experts d'aquest tema aquí a Barcelona. El pare de tot això és el Miguel Ángel Aguilar i, per tant, el que això estigui en marxa, que ja està en marxa, és un element més perquè el mèrit principal és d'ell, de la capacitat que té d'embolicar-se, embolicar-nos i implicar-se en aquestes qüestions. Acabo, perquè aquesta presentació sembla la conferència. Acabo. A dues coses. Una, gràcies. Gràcies, primer, a totes i a tots vosaltres, si em permeteu el tuteig. Ho dic sempre, però que és veritat. Sense vosaltres, sense vostès, tot això no té sentit. Això té un objectiu i és, d'alguna manera, participar amb vosaltres de tot això. Així que moltes gràcies per la vostra fidelitat, moltes gràcies per ser-hi, moltes gràcies pels vostres aplaudiments quan toqui i, sobretot, en la part que ens afecta a nosaltres, moltes gràcies per les observacions, per les propostes, per les crítiques que ens ajuden a millorar. Gràcies a la gent que ho fa. Aquí tinc la Núria i la Montse, i n'hi ha més gent que són les mares en el bon sentit de la paraula. Jo puc tenir la idea, però al final qui se la treballa i la fa realitat és la Montse i la Núria i el seu equip. Per tant, el mèrit és d'elles i penca amb molt pocs recursos. I a més, carregades sempre d'un entusiasme que és propi, encara que de vegades no es reconegui, dels servidors públics. Que és propi dels servidors públics. I gràcies, com no ho dius d'una altra manera, al Miguel Ángel i a l'Albert. Ara, una excusa. Jo li comentava abans a l'Albert Oliva que hem estat tractant un altre tema. Sabeu allò que es diu de que l'home proposa i Déu disposa. M'han trucat aquest matí per dir, escolta, Hernández, tens una reunió a les 5. Dic, a les 5 impossible, doncs a 6:15. Per tant, sentint-ho moltíssim, perquè és un tema que em toca molt, molt a prop, he de fer el lleig de deixar-vos i marxar allò que es diu l'obligació ineludible. I més enllà d'aquesta, en fi, el que sigui d'aquesta presentació, us deixo ja amb els dos ponents. Moltes gràcies.